Què tal? Bona vesprada, homes i dones, xiquets i xiquetes que heu omplit el passeig del Parc Rivalta, un parc que és del poble perquè l'ha lluitat el poble. Bona vesprada, esteu bé? Sí. Estem així la mar de bé, no? Sí. És que esteu d'en peus també? Aguanteu? Sí. Anem a guanyar al Partit Popular? Sí. A veure si és de veres. Anem a guanyar al Partit Popular? que l'anem a guanyar. Mireu, se'n recordeu fa un any? Fa un any, el 24 de maig, fa un any un poquet, el 24 de maig omplirem també per la nit les places, les omplirem d'il·lusió, d'alegria, de canvi. Molta gent abans del 24 de maig pensava que no ho anàvem a aconseguir, perquè este és es un poble que ve d'un silenci antic i molt llarg. I havíem patit moltíssim. Havíem patit 20 anys al govern de la Generalitat, 24 anys als principals governs municipals del nostre país, de la tirania, l'abús de poder, la instal·lació sistemàtica i sistèmica de la corrupció, les retallades de drets mentre ells se, se farcien els butxaques i se perpetuaven en el poder a base de saquejar les arques públiques. Però el 24 de maig ho farem i ho farem possible la gent senzilla d'este poble. Ho farem possible els treballadors, els treballadores, els autònoms, els xicotets i mitjans empresaris, els empleats públics, la gent que vam dir prou, que sí que teníem el poder nosaltres, per molt que ells siguen i ser 1% de la població privilegiat. I farem el canvi a Castelló, venuda diferència tindre Enric Nom de Déu de vicealcalde a lo que n'hi havia abans. Menuda diferència tindre en la Generalitat a, a, consellers com Vicent Marçà, també de Castelló, que tindre a Font de Mora o oh, a Maria José Català. Per l'amor de Déu. Menuda diferència. I ho farem nosaltres. Ho farem nosaltres. I va ser possible. I el 20 de desembre, en realitat, també feren possible un canvi. Perquè vam tindre la majoria social i la majoria electoral, 11 milions d'homens i dones que en l'estat espanyol digueren que volien un canvi, que no volien a Rajoy, que no volien a l'austericidi, que no volien les imposicions de la Troika. Ho diguérem el 20 de desembre, però no s'ha format govern. Què ha passat? Què és el que ha passat? Els Yo... chorizos també. Oreaos, oh, oh, eh? Los chorizos oreaos. Oh, oh. Què ha passat? que el canvi, el canvi dona por. Com deia Baldo, algú li corre la gota freda per l'esquena. El canvi que fa trontollar les injustícies sempre té resistències. El canvi que naix de la gent, que naix de baix i que és imparable com el nostre, sempre té resistències. Què no hi ha hagut aquests mesos que hidraes de la Merkel perquè el canvi no es produeixi i no se forme govern? Vosaltres què penseu? Sóc jo mal pensar que no n'hi no haurà hagut quidraes de la troika i de tots aquests encorbatats que se senten als bancs mundials i en tots aquests puestos i cobren una bona cosa, o que se senten als consells d'administració de les empreses de l'IBEX 35. Que Florentino Pérez, el que nomenava Marina, no n'haurà que ha fet alguna quidraeta també, Florentino Pérez. Claro, per què? Un damunt de l'altre 1.300 milions d'euros per fer l'empastre que feren en Castor, que tenien que se anat a la presó i damunt els han tingut que pagar aquests 1.300 milions d'euros. <coughs> Això és el que trontolla. El que trontolla són els privilegis de Florentino Pérez. El que trontolla és la dialèctica injusta que ha sotmès a la gent senzilla a una despossessió de béns de recursos naturals i de drets i llibertats. Perquè mireu, en aquests mesos hem vist dimitir a un ministre. Se'n recordeu? És que les coses pareix que faça molt, però no fa tant. El ministre Sòria, este que se pareix a Snar.? Se'n recorda? Sí. Sí. Se va... Pa... Exactament. Per què ha dimitit el ministre Sòria? Per... Exacte. On tenia l'empresa? En Panamà. I per què té l'empresa en Panamà? per a no pagar impostos així. Sí. I allí en Panamà també la tenen els familiars del rei. I en Panamà la tenen aquesta gent que forma part de l'1% de la població. Eh? Estan ahí dalt, l'1% de la població. I per que aquest 1% de la població tinga les seues empreses en Panamà i els seus comptes en Suïssa, resulta que l'altra cara de la moneda és que se produïsca la despossessió del 99% de la població, d'exposició de béns, de recursos naturals, de llibertats i drets, és la mateixa moneda amb dos cares. Això és el que se juga el dia 26. I mireu, ja m'ha calfat, eh? M'havia entrat xelor, però ja, ja està. El cas és que jo que sóc de pensament positiu, gràcies, Valdeu, jo que soc de pensament positiu, Dic, és de veres, tenim que tornar a votar. Però mireu, ara estem més... En desembre les, les dies se fan curts, fa fred. Eh? Ara, mira, mos donen l'oportunitat de fer una campanya molt més alegre, més corrodida, més llum, les hores que són i encasta el sol fora. Però esta no és la raó per la que tornem a votar, òbviament. Tornem a votar perquè el canvi ha tingut resistències, però jo li he trobat una cosa positiva a això. Portem nosaltres dècades resistint. Ara resisteixen ells. I això vol dir que este canvi és imparable, que anem a guanyar. I li anem a guanyar al Partit Popular i al senyor Rajoy, el president en funcions. Això ja ho ha dit vostè. Però el cas és que anem a guanyar-li, perquè mireu, lo de tindre a Mariano Rajoy de president és una anomalia. És una anomalia democràtica. Això no passaria a ningú país del món. Un senyor que li han dut bitllets de 500 euros en caixes de puros no pot ser el president d'un govern de gent. No pot ser el president d'una democràcia occidental. Efectivament, són extremistes radicals. Tenen problemes amb el codi penal. Un senyor que se senta en el seu despatx de Gènova, en cadires pagades amb diners bruts de la Gürtel, un senyor que està en el govern gràcies a haver presumptament finançat il·legalment el seu partit, s'han perpetuat en el poder gràcies a haver fet trampes, hem de fer-los fora. I mireu, Rajoy fa una cosa bé, xa, que és dir obvietats. Sí, ho fa bé, però cuidao, que té trampa, eh? diu obvietats. No m'estic referint quan diu això de muy españoles y mucho españoles, no? que això ja pues, són aquestes coses que té Rajoy. Me referís quan diu coses com la que, va, la que li vaig sentir dir l'altre dia, quan va dir no podem gastar més del que tenim. I tu dius, ai, doncs és veritat, no? Qualsevol en sa casa no, no gasta més del que té. Això seria de sentit comú. Bueno, això és que, es veu que no coneix els contes de la Generalitat com us els, els han deixat que ahir sí que han gastat més de lo... i han furtat per damunt de les nostres possibilitats. Però, bueno, anem a deixar-ho estar. El cas és que... Vaig a llevar-me això, perquè, total, no estic gastant-lo. Està molestant-me. El cas és que ell diu això i això cal en la gent, perquè la gent diu, té raó l'home. Però, claro, darrere d'esta frase n'hi ha una trampa que hem de desenmascarar. I és que quan ell diu això està, està amagant una cosa. I és que... Los ingresos del Estado también dependen de él. Y cuando él dice no podemos gastar más de lo que tenemos, no está bien, Taisha. Está bien, no podemos gastar más de lo que queremos ingresar. Porque no le queremos subir los impuestos a los ricos. Porque no queremos que los de Panamá paguen aquí. Porque no queremos que los de Suiza paguen aquí. ahí eso es lo que está bien. No es una obviedad, es una trampa. Y tenemos que desenmascarar esa trampa. perquè això cala en el cap de la gent. I nosaltres ara hem de ser embaixadors del canvi i explicar-li a la gent que l'última rebaixa fiscal que va fer Rajoy, baixant-li els impostos a la gent més rica, ha suposat que deixen d'entrar en les arques públiques 8.000 milions d'euros. Vosaltres sabeu quants són 8.000 milions d'euros? Jo tampoc. Florentino Pérez sí que ho sap. Jo tampoc ho sé. Jo tampoc ho sé. Però mireu, perquè vos feu una idea. 8.000 milions d'euros és el dèficit, és a dir, la diferència entre el que s'ha gastat i el que s'havia pressupostat de totes les comunitats autònomes d'Espanya. És a dir, només en la rebaixa fiscal, Rajoy els ha estalviat a la gent més poderosa d'este país diners equivalents al dèficit de totes les comunitats autònomes, que és el que necessitem per a pagar sanitat, educació, servicis socials, dependència. Per ahir se fa el forat. I mireu, quatre anys de govern i sis mesos de pròrroga que se li acaben ara el dia 26. Els pitjors mesures de tots els anys de la democràcia, el pitjor govern, el pitjor president de, del govern de tots els anys de la nostra democràcia. I mireu que hem tingut com a president Asnar, eh? que dir que Rajoy és pitjor és ja la cabosa, però en aquests quatre anys totes les decisions que s'han pres s'han pres en aquesta lògica de desposseir a la gent senzilla, per a beneficiar a la gent que té els contes en Panamà. I estem parlant d'una reforma laboral. Una reforma laboral que li lleva als sindicats la possibilitat de negociació col·lectiva. Quin és l'objectiu d'això? Quin és l'objectiu? I estem a començar la campanya, ja tinc la gola jo. L'objectiu és generar por. Per què volen generar por? Perquè la por és l'únic sentiment humà que ens paralitza. Un no pot estar enfadat, indignat, content, eufòric, trist, però l'únic que nos paralitza és la por. La reforma laboral situa el treballador a soles front al patró i és una relació desigual i això dona por i en aquest sentit està presa esta decisió. Què és la llei verd? Què és la llei d'educació, la llei verd? És una llei que genera una educació de doble velocitat, una educació d'elite per als de dalt i una educació que no a ser les persones lliures, perquè el sistema educatiu té que servir per a dues coses. Una, per a tindre igualtat d'oportunitats, per a igualar les desigualtats d'origen familiars. I dos, per a formar persones lliures i crítiques que ningú puga tiranitzar. Això és el que volen en la llei d'educació. La llei mordassa. Què és la llei mordassa? Després de retallar-nos, de matxacar-nos, quan la gent protesta, damunt se li reprimeixen les llibertats. Què és, si no, una disposició de les llibertats? Però per què? Per a generar por. Perquè si el teu fill va a una manifestació, i torna, i li ha passat unes hores en el calabosso i li han posat una multa de 6.000 euros, la pròxima vegada que el teu fill te diga «Mamà, me'n vaig a una manifestació, què li diguem?» «Pues fill, quasi que no em vaigues». Això és el que pretenen, generar por. <coughs> Paralitzar a la gent. Visca la llibertat. Paralitzar a la gent. Això és el que n'hi ha darrere d'això. <coughs> I mireu, vos anava... Gràcies. Gràcies. Vos pues, anava a fer un repàs de les mesures del canvi, però no sé jo si me dóna la gola. Ara després li donem a vostè el míting que va animar vostè así, a tota la... A tota la concurrència. Pues, això és el que vam frenar el 24 de maig. I això és el que hem de fer ara el 26 de juny. El 24 de maig hem de rematar-lo. No ens podem quedar a mitges. Si el 26 de juny no rematem la faena, el que estem fent en els governs municipals de canvi, en el govern de la Generalitat, la sanitat universal, les xarxes llibres, eliminar els copagos a la gent en situació de dependència, fer una moratòria en la costa, protegir el nostre territori, el nostre paisatge, que no juguen més al monopoli en el nostre paisatge, tot això que hem fet en el govern valencià. Si no rematem la faena el dia 26 de juny, ens haurem quedat a mitges. A això és el que estem jugant. Rematar el canvi, el cicle polític l'hem de rematar guanyant les eleccions generals, desallotjant el partit dels corruptes de les institucions i posar a gent honrada al front dels governs, governs plurals de canvi, que rescaten persones. Mireu, el, hem de dir-li a la gent, perquè alguna gent està enfadada per, per tindre que tornar a votar, hem de dir-li als que van tindre dubtes, els hem de dir que no, que s'han acabat els dubtes, que així se dividixen les aigües, que este és un país que ningú fa baixar la cara, que este és un país digne que té que lluitar per els seus drets i per, i per els nostres drets necessitem i se canvi el govern d'Espanya però que també ens arribi el finançament del que parlava Baldo. Els que van tindre por, els hem de dir que no han de tindre por, que la por la donen ells, que els que tenen problemes amb el Codi Penal són ells, que nosaltres fem viure millor a la gent. Avui se viu millor que fa un any. I els que, els que confiaren en nosaltres el dia 20 de desembre, els hem de dir que gràcies, que tornen a confiar que siguen embaixadors del canvi, el diumenge en la paella, a convèncer a familiars, a amics, a companys de treball, a eixir, a contar tot això. El 26 de juny hem d'omplir les urnes de somriures, amb alegria al cor, hem d'omplir les urnes de canvi. Però sobretot, hem de demostrar-li a eixa oligarquia poderosa que el poder està així, que el poder està en el poble, que no ens hem oblidat, també és una demostració de força, amb alegria, però amb força. Així n'és que el 26 de juny, com anem a votar? A la... Força i a guanyar!